Jo sóc filla de Manlleu. Vaig néixer l'any 1953 a l'Aliança de Vic, que era allà on anaven a infantar moltes dones de la comarca. O sigui, m'he dedicat tota la vida, vaig estudiar filosofia i lletres, història, i sóc llicenciada en història de l'art. Vaig estudiar també a l'Institut del Teatre i de més gran vaig fer filologia, també filologia catalana. Aleshores, m'he dedicat, això és per fer ja una mica de resum en general, m'he dedicat a la paraula, dita o escrita. I he fet teatre, cinema, ràdio, cinema poquet, ràdio, televisió, doblatge, fins i tot a l'òpera, he dirigit, he fet d'actriu. I m'he dedicat durant molts anys, més de 30 anys, a la pedagogia també. He donat classe de la dicció del català estàndard, escoles de teatre, a l'Institut de Terrassa i amb altres col·lectius, amb tècniques d'expressió oral. Doncs més o menys, a més de tot això, sempre he estat molt vinculada a associacions i he format part de juntes. He estat a la Junta de l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya, he estat a la Junta de l'Òpera de Cambra, a la del PEN Club Català, a la de l'Associació Dramàtica de Barcelona, que són els que als anys 60 van començar a fer teatre en català, el Frederic Roda i companyia, i Teatre Dona, que també en aquests moments doncs, en fi, exerceixo de presidenta, i d'aquesta casa, de l'Ateneu Barcelonès, a la Junta, la segona Junta Casasses. He creat tres, he fundat o impulsat tres companyies de teatre, una als anys 70, una altra al començament dels 90 i la darrera al 95. Amb tot aquest temps, a més, he tingut dos fills, tinc dos nets, o sigui, que m'he fet un fart de treballar. Què et puc explicar? Esclar, tenint en compte que aquesta memòria, aquest testimoni que deixem als ateneistes és ben bé fins a les primeres eleccions democràtiques, doncs esclar, jo vaig néixer el 53, a l'any 77, just acabava de fer quan vaig votar 24 anys. Per tant, no tinc més remei que parlar de la meva adolescència i de la meva infantesa, però crec que això és el que, d'alguna manera, és el que fa la persona, no? Per tant, pot haver-hi alguna cosa, si més no interessant. Hi ha tres moments claus en la meva infantesa i joventut. El primer és als 9 anys, l'any 62, quan vaig a un internat de monges. El segon és l'any 70, quan vinc a estudiar a Barcelona, tinc 17 anys. I el tercer és l'any 72, amb l'embaràs del meu primer fill. Tot això passa, evidentment, abans de la mort de Franco. Primer em van escolaritzar en una escola de Manlleu, que eren molt, monges molt, en fi, eren, diguéssim, després vaig anar a una escola més moderna, o entre cometes, per lo que era l'època. Les monges aquelles, perquè vegis com era el nacional catolicisme, et deien que no et miressis al mirall perquè et sortiria el dimoni, coses així. I després vaig anar a aquesta escola, el Pare Coll de Vic, que he portat també una foto que ara us mostraré. El Pare Coll de Vic era una casa mare que havia noviciat i havia internat, per tant érem una comunitat de moltíssimes dones. Al principi va ser molt dur, perquè no ens deixaven anar a casa només un cop al mes i el règim era duret. Però després a la llarga ho vaig agrair molt això, perquè va ser, i crec que això m'ha determinat molt, la primera escola, diríem, de sororitat, que aleshores no es feia servir aquesta paraula de sororitat. Doncs hi havia, esclar, amb les nenes doncs, teníem complicitats amb coses perquè no hi havia més remei, no? I en aquesta escola, a més de que em vas disciplinar, i això és una cosa que sempre va bé, i vaig tenir la fortuna, a més, dic això que era una mica moderna perquè hi ha un detall molt curiós. Teníem una monja que es deia Iturbe, que era basca, i ella, jo li havia sentit dir, als anys 60, jo preso político a primera fila. Evidentment, al cap d'un temps va desaparèixer, la devien enviar a un convent del País Basc, no? I teníem professors laics, i vaig tenir la fortuna que em va marcar de tenir la Núria Albó, l'escriptora i, a més, exalcaldessa de la Garriga, i ens van fer, la vaig tenir com 4 anys. Els tres primers ens feia una classe que no era curricular de redacció,
Per tant, ens feia llegir els clàssics, havíem fet l'Antígona, que ja era una obra política, com si diguéssim, de Sòfocles, que, vull dir, que a vegades també ens feia fer teatre i ens feia redactar. Per tant, aquesta dona, el meu amor, quan dic que m'he dedicat a la paraula, per la paraula dita o escrita també de la Núria Almó. Però més important va ser com a historiadora, no sé si ella era historiadora, en tot cas ens va donar història a quart de batxillerat. I això era l'any 67, que ara en parlàvem amb la Susana, que va ser l'any, el juny, quan acabàvem el curs, i va haver-hi la guerra dels sis dies, o sigui, aquest conflicte que encara arrosseguem, no?, d'Israel i Palestina. Aleshores, ella feia unes classes molt poc convencionals i menys per un col·legi de monges, i és la persona que ens feia debatre, ens feia unes classes amb un mètode que no tenia res a veure amb els llibres i això, i d'alguna manera, per petites que fossin, entre cometes, jo tenia 13 anys, ens va, amb ella li dec la llavor de la consciència política, històrica també, evidentment, i ens va, diguéssim, ensenyar a tenir criteri propi, d'alguna manera. Això no era fàcil en aquella època, tampoc en un col·legi de monges, i aprofito per dir-ho, perquè és una persona que m'estima molt, això li va significar que la van treure, o sigui, ella venia rebotada de Vic, és la ciutat dels Sants, això pels que no ho sàpiguen em sembla que encara és viu, i ella venia rebotada de tres escoles i la van treure, perquè això també ens ressonarà, últimament també ha passat, que hi havia alumnes que els seus pares eren guàrdies civils o molt ultraconservadors i van pressionar perquè no fes més classes allà. O sigui que, a més, vaig tenir la fortuna que la vaig tenir els 4 anys que va estar allà. Per tant, després, des d'un altre punt de vista, m'agradaria parlar de la família. Jo vinc d'una família de dretes, però no feixista. Els meus pares eren molt catalanistes. El que passa és que van matar l'avi, el Rojos, que aleshores ho deien així, el setembre del 36. El meu avi era un petit empresari que feien coses de ferro forjat, del ram metal·lúrgic, i a més també era representant dels primers quarts de banys de Roca Radiadors i tal, però Manlleu, com tothom sap, que també era un puntal industrial molt fort, que ja venia del segle XIX, els grans industrials s'havien anat i se la van carregar molt els petits. A casa meva eren treballadors i per tant això va deixar una ferida terrible a la família, tenien una tírria horrorosa a la FAI. Però tot i així el meu pare, més aviat era un home, avui en diríem pacifista, perquè quan nosaltres anàvem a les manifestacions contra el procés de Burros, o que ja en parlaré després, ens deien matar mai, perquè ell als 13 anys va quedar orfe de pare i bueno, eren 4 germans, no era pas el més gran ni el més petit, i va passar la guerra a Pagès, a casa d'uns oncles, i això també va col·laborar molt al seu gran amor per la natura. A casa meva érem excursionistes, anàvem molt d'excursió, fèiem acampades lliures a l'estiu i cantàvem cançons tradicionals i tal. I per tant ells no van estar mai addictes a les OJES, eren més aviat del centre excursionista. A nosaltres vam estar amb els escoltes, tots els meus germans i jo, i a més per qüestions de feina tenien relació el meu oncle i el meu pare, que eren socis, diguéssim, quan van reprendre el negoci després de la Guerra Civil, que expliquen que va començar a fer panys i claus, doncs coneixien la Tecla Sala de Roda i per tant també van estar propers a l'Òmnium des de la seva creació als anys 60. Per tant, a casa es vivia o sigui, encara que ens escolaritzéssim en castellà i tal, un ambient molt d'aquest tipus. I a més, el meu pare a casa no hi havia una gran biblioteca, però rebíem cada mes revistes en francès i en anglès, perquè el meu pare estudiava idiomes i aleshores això també ens donava, i com que ells els havia quedat cegada els estudis, el meu pare deia que volia ser metge i no va acabar sent metge, ho ha acabat sent el meu fill, sí que van tenir interès perquè nosaltres estudiéssim. Ara bé, no donaven la mateixa importància als estudis dels nois que els de les noies. Les noies era una més a més, era allò que quedava bé i que volíem, i que si ho volíem ens ho havíem de currar. Els nois era com més una obligació. I evidentment la diferència també entre nois i noies
evidentment es vivia en tots els àmbits de la societat, de casa, doncs era evident, no?, amb totes les coses aquestes de treballs domèstics i tal. L'altre moment és l'any 70. A l'any 70, quan arribo a Barcelona, és com si diguéssim, va ser com la meva, no podria dir que em vaig, o sigui, va ser com un alliberament, no?, del claustre familiar, tot i que, com que vaig passar tants anys a l'internat, jo ja m'espavilava molt pel meu compte, no? Vaig arribar aquí il·lusionadíssima per entrar a la universitat i era l'any justament de l'Assemblea de Catalunya, era l'any 70 i del procés de Burgos. Per tant, vaig estar participant en el moviment estudiantil, de seguida trobes companys i tal, en manifestacions. Jo no he militat mai a cap partit polític, però sempre he estat molt atenta a totes aquestes coses, repartíem octavetes, i després, del 70 al 75, que per això dic que jo he tingut aquesta doble militància feminista i teatral, em conflueixen dos mons, que potser ja venien de tot això que us he explicat, que és, per una banda, doncs, estudiar a la universitat, i m'apunto, que també he portat aquest llibre, de l'NGTU, el nou grup de teatre universitari. Aquest grup, doncs, el 70, vam estrenar la Facultat de Ciències, jo no, en aquella època hi vaig entrar més tard, i fèiem obres, eren obres militants, farses, contra en Franco, no? Passava una cosa al teatre, havíem de passar la censura, i quan la censura no passava, doncs canviàvem el títol, traiem alguna frase, a veure si tornava a passar. Jo vaig fer una obra que es deia primer dins un gruix de vellut i després Facem comèdia. A part d'això, també vam fer una gira amb aquesta obra l'any 72, que una altra de les coses que preteníem era una mica donar a conèixer obres de teatre a llocs que no hi havia anat mai al teatre. Per exemple, vam anar a Tuixent. Jo recordo aquella funció que hi havia gossos perquè vam actuar a la plaça pública del poble, no? I després l'Alexandre Ballester va escriure una obra que es deia Punt de Pesta. I en aquella època em sembla que a Mallorca hi va haver-hi una passa de còlera, no sé si Mallorca o la resta del país, i aquesta ens la van prohibir. Tant és així que quan s'ha publicat aquest llibre més tard, que recull tota aquesta història, que hi ha una portada del Frederic Amat i aquí hi va passar gent, perquè clar, hi havia gent de les diferents facultats, no es trobava aquesta obra, i sabeu on l'hem trobada? A l'arxiu de la censura. A l'arxiu de la censura tenien l'obra, la que ningú trobava, perquè l'autor era mort i tot això. D'aquest grup de teatre universitari, que molta gent, evidentment, no es va professionalitzar, però sí que van sortir molts grups de teatre, entre ells el de Goll de Gom, al qual jo també vaig estar vinculada. Però ara en parlaré perquè del 70 al 75, a més, la dècada amb l'impuls ja de, diguéssim, el que ens arribava de França de l'any 68, tota la societat bullia perquè la paraula màgica d'aquell 70-75 era llibertat. Era llibertat, era el canvi, tothom confiava en que, en fi, que s'acabaria d'una vegada el règim, que vindria la democràcia, i tothom, d'alguna manera, no només els partits polítics i l'associacionisme, sinó també a nivell personal, tothom volia portar una mica la seva gra de sorra. I el teatre, de fet, és una arma, com la paraula, i per tant no podia quedar indiferent aquesta història. Hi va haver-hi, abans de l'espectacle que vull parlar, de Goll de Gom, just després de la mort del dictador al 75, aquell hivern, diguéssim, que arrenca a finals del 75-76, hi va haver-hi simultàniament dues mogudes molt fortes. Per una banda, per teatre, es va muntar una assemblea autogestionària per fer el Grec 76, que va ser una de les coses històriques del teatre, crec, més importants de la transició. Es feien reunions fins a altes hores de la matinada, aquí a la Via Laietana, els antics, bueno, els actuals, però que hi havia hagut els antics sindicats, els del Iugo i les Fletxes, que per cert, no l'he trobat, però havíem anat amb carnet del sindicat del Iugo i les Fletxes per fer actuacions abans de que tinguéssim
Vull dir, ens havíem tret el títol de no sé què i teníem el carnet aquest, que em sap greu no haver-lo trobat perquè us l'hauria mostrat. Deia això, es feien, i què es pretenia? Doncs millorar les condicions laborals del sector. Has de pensar que es podien haver, no es pagaven els assajos, es podien fer 3 sessions diàries els diumenges, en fi, estaven les condicions molt malament, i després tota aquesta gent jove que volia, que sortia del teatre independent, es van ajuntar amb la gent, diguéssim, que feien teatre més convencional, i que eren més grans i tal, i es va muntar aquella campanya del Grec on tothom cobrava el mateix, tothom. I era igual que estiguessin fent d'actors a l'escenari que dirigissin o que va treballar-hi tothom, o venent entrepans o darrere l'escenari, o en les infraestructures o tot això. Allò va ser, i el lema era per un teatre al servei del poble. Desgraciadament, més tard, però això ja no entra en el període que venim, doncs hi va haver la típica divisió que patim en la història del nostre país, i l'assemblea es va dividir i les coses van anar a mal borràs, diguéssim. Simultàniament a això, aleshores hi havia totes les dones, la lluita. Nosaltres no en dèiem feminisme, en dèiem l'alliberament, lluitàvem per l'alliberament de les dones. Dones en lluita, aquest era el símbol, i clar, perquè què passa? Què passa al 76? Que hi ha les primeres jornades feministes a la Universitat de Barcelona que van superar, perquè hi havia 4.000 persones, jo era una naneta de res, però hi havia gent important i tot això, però és que quan es va morir Franco hem de tenir en compte que la legislació espanyola del 39 al 75, les dones estaven considerades el mateix estatus que els malalts mentals, que aleshores en deien els bojos, i que els menors d'edat. O sigui, el règim en les dones ens havia infantilitzat màxim, per no dir reprimit, que ja és molt, com ens tenia amb allò de la famosa frase de l'escriptora de l'Àngel de la Llar, no? Evidentment, quan es va morir aquest senyor, no hi havia matrimoni civil, estava prohibit l'avortament per descomptat, el divorci, els anticonceptius, però el que és més greu és que hi havia més de 300 dones tancades a la presó per adulteri, perquè les dones podíem anar a la presó per adulteri, els homes no, però les dones sí. És més, no podíem... no teníem passaport si no teníem un permís dels pares o del marit. En la meva època, que sóc del 53, teníem majoria d'edat els 21, no els 18, però és que una mica abans era els 25, és a dir, passàvem, que és el que es pretenia, de la tutela paterna a la tutela matrimonial, no? A més, també, amb tot aquest moviment, que això també tinc ganes de dir-ho, tot aquest moviment polític, dels partits polítics, aleshores les dones seguíem sent dones a dintre de les organitzacions aquestes. Jo ja dic, no vaig militar en cap, però això. Doncs va sortir, i a partir d'aquí és aquesta famosa onada feminista que ara s'ha repetit fa 3 o 4 anys, que ara en diuen la quarta, però aquella va ser un esclat que va donar les edicions de la Sal, el bar La Sal, que reivindicava, doncs, vull dir, que poguéssim treballar, que la llibertat sexual, no ho sé, vull dir, moltíssimes coses. A més, s'hi afegia aquest canvi important també de les relacions més lliures, no? I sobretot, també, que també ens ressonarà, vam lluitar molt per l'amnistia de dones empresonades, i vam fer campanyes dient jo també sóc adúltera. Hi han fotos meravelloses de la Pilar Aymerich d'aquesta època, i aquí us he portat un llibre que es poden treure, suposo, sense cap problema, perquè això és una cosa que així es queda a l'Ateneu Barcelonès. Aleshores, també, quan explicava tot això de l'internat, deia que jo havia entrat com una nena tímida i bona nena, però havia sortit una dona transgressora i rebel. I volia explicar dos detalls que poden semblar no tenir importància, però per mi en van tenir. Una és que no vaig voler anar a exercicis espirituals l'últim any.
em vaig negar. Em vaig negar amb rodó i no hi va haver manera, em vaig enfrontar amb la monja. I el càstig va ser que em va baixar les notes de literatura i art, per ferir-me, perquè eren allà on destacava. I no em va baixar la nota de religió o de comportament, que jo li deia, baixi'm la nota de comportament. I l'altra, així també, que pot semblar, però que també denota com les dones, segons què no podien fer, és amb l'esport. I amb l'esport, doncs, l'any 68, a finals del 68, que hi havia hagut doncs, tot això que explico del maig francès, la mort de Luther King, totes aquestes coses, estaven preparant el viatge de final de curs. I les noies de l'escola no totes tenien la mateixa, de la classe, no totes tenien la mateixa capacitat per anar de despesa, vaja. I organitzaven moltes coses, de com la gent feia rifes i tot això, i nosaltres vam voler pensar en una cosa que cridés molt l'atenció. I se'ns va acudir fer un equip de futbol femení, les mateixes de la classe, un grup contra l'altre, les espanyolistes, les barcelonistes, no sé què, els nòvios de turno ens devien anar a buscar les coses per vestir-nos, però a Vic no ens van donar permís per fer-ho al camp de futbol. I a Manlleu tampoc, perquè a més ens van dir que era una cosa que si la pilota ens tocava el pit, doncs la millor ens espatllaria la maternitat i tal. Però nosaltres vam aconseguir la nostra i ho vam fer a Roda. I vam tenir la sort de que vam empatar i per tant vam poder fer un altre partit. I uns anys més tard, ara que en aquests moments el futbol femení està tan al d'allò, em feia gràcia també destacar-ho. A veure, els meus pares tenien uns cosins que es van exiliar a Mèxic perquè eren republicans, o sigui, per una banda, o sigui, la meva àvia que va quedar viuda, d'això que he explicat de l'avi el van matar rojos, la seva germana estava casada amb un republicà, això que passava en els pobles, i els fills tenien, un feia cobria en moto el correu en un dels fronts, i n'hi va haver un altre que es va morir amb 18 anys i que no van trobar mai el cos perquè anava amb l'aviació russa, no sé què. Aquests sí, es van exiliar a Mèxic i, bueno, era allò de la família fins que van tornar. Van tornar, que ja es veia molt Franco per això, eh? Van tornar i allà tenien un editorial i la cosa més propera és això. I per banda de la meva mare, que no he parlat, era una família molt humil, i hi havia un dels... El seu pare s'havia mort abans de la Guerra Civil, però tenia un oncle, que sí que havia estat de la FAI, també, i aquest es van exilar primer a Toulouse i després van anar per Venezuela, perquè hi havia hagut, per aquell, a part de la família, un exili econòmic, per dir-ho d'alguna manera, no? La meva mare va viure 4 anys a Venezuela de petita, perquè l'àvia també, vull dir, en fi. I aleshores, un d'aquests que havia anat a Toulouse també va anar a parar, era les relacions que tenia. I més tard, molt més tard, amb la persona que vaig tenir la fortuna de tenir relació, que havia estat a l'exili, doncs és amb la Mercè Rodoreda. Aquí, per exemple, quan vaig muntar la companyia Bruixes de Dol, una de les companyes, que vaig conèixer a la Sal, perquè aquella companyia no era només d'actrius professionals, era... vaig arreplegar gent de la branca del feminisme i de la branca del teatre. I una molt amiga meva, aquesta, 3 vegades havia estat aquí a Via Laietana, sí. A més d'una companya havia tingut empresonada. Bueno, empresonada o en pocs dies o tot això, però torturada directament, doncs no. Per una banda, seguiré parlant de la doble militància, per la banda, diguéssim, teatral, jo quan vaig fer el Noblar en classe era una obra que era des d'un punt de vista molt masculí. I aleshores vaig crear la companyia Bruixes de Dol, que també hi havia la Marçal i la Bonet, i vull dir, va ser molt bonic allò, que també el que preteníem era que tot, la direcció, les actrius, tot fossin dones per veure, o sigui, tenia, com si diguéssim, una intenció feminista, si més no, de recerca d'estètiques de gènere. Des d'aquest punt de vista, crec que això. Després vaig estar al comitè d'escriptores del Centre Català del Pen Club i des d'aquí també vam impulsar la recuperació de la memòria històrica de moltíssimes dones, les nostres mares simbòliques, la genealogia femenina que deia la Maria Mercè Marçal.
I aquí penso que també vam fer una gran feina, entre altres, amb l'actual vicepresidenta de la casa. Des de Teatre Dona, per exemple, una cosa que vam presentar aquí a l'Ateneu a l'octubre de l'any, que em vull equivocar, 19, quan hi havia tot aquell problema d'Urquinaona, no?, i tot això, i que era l'any 19, doncs vam presentar un espectacle que es deia que els seus noms no s'esborrin de la història. I només el vam poder fer aquí, perquè quan l'havíem de tornar a fer va venir la pandèmia, que l'havíem refet, el vam estrenar aquí a l'Ateneu amb companyes de la casa, amb gent de... Vaig fer el mateix que havia fet aleshores, i des de la Junta Casasses, de l'any 17 al 21, vam crear el grup de dones a la palestra. Primer com a vocal des de la Junta amb conferències, i després, l'atzar també va voler que fos així, el dia 8 de març del 18 es va constituir oficialment la tertúlia de dones a la palestra de l'Ateneu Barcelonès, pensant, o sigui, tenint en compte que no hi havia hagut mai una tertúlia amb voluntat específica feminista, diguéssim. O sigui que era la primera vegada. A partir d'aquí ens van encarregar exposicions per veure la memòria ateneista des de l'inici d'aquesta casa, i d'aquí van sortir tres exposicions que van estar aquí baix exposades, una des del 1800, bueno, del començament de l'Ateneu fins a la dictadura de Primo de Rivera, el 1923, la segona anava de 1923 a 1975, i la tercera fins als nostres dies. I les van fer juntes amb la historiadora Susana Tavera, i la darrera també historiadora i arxivera, Reis Fontanals. I d'aquesta experiència, justament, de que vam veure, que ens pensàvem al principi que amb una exposició n'hi hauria prou, no. Hi havia un recorregut d'ateneistes molt importants que havien fet una gran feina en aquesta casa i que també estaven invisibilitzades. Això també ens va fer donar d'una cosa important, que és aquest altre llibre de la Carme Carr, que la Carme Carr, que va ser la persona que va fer aquí, la primera dona que va fer conferències en aquesta casa, que va pujar en aquesta palestra, en aquesta tribuna pública, doncs la Carme Carr aquestes conferències les havia editat l'Avenç el 1910, però no es havien reeditat. I aquí a la biblioteca no hi eren, a la casa, i aleshores vam tenir cura d'aquest llibre, i ara doncs s'ha tornat a reeditar. I finalment, i no me'n voldria oblidar, finalment, aquest impuls de dones a la palestra és el que ha permès que actualment hi hagi una secció, com bé saps, Joan, de feminismes, perquè hi havia 12, jo personalment i totes les companyes de dones a la palestra van tenir interès que abans de que s'acabés la Junta, abans de passar d'una a l'altra, que el pas es va fer el 21, no era fàcil perquè els estatuts no permetien una altra secció, n'hi havia 12, i per tant vam haver d'anar per un camí que volia dir recollir no sé quantes signatures, que molta gent em va signar i tu també, recollir no sé quantes signatures perquè la Junta ho pogués proposar i al final ho havien de votar. I al final a l'Assemblea General es va votar i actualment hi ha una secció de feminismes que les porten unes noies joves de la quarta onada i que ja parlen de coses de la quarta onada, no d'aquesta tercera que us he explicat jo. Vull afegir, a més, el tema que no he parlat de la llengua, que torna a estar molt important. La gent, jo els hi dic als meus fills, que són una generació i mitja que s'han escolaritzat en català. Són una generació i mitja. Nosaltres, jo m'examinava en castellà a la Universitat de Barcelona. Jo vaig aprendre el català amb en Joan Solà a la Universitat de Barcelona. I les primeres classes les feia i feien faltes d'ortografia. I em fa vergonya que cartes a la Rodoreda les feien faltes d'ortografia jo, de joveneta. Per tant, això és molt important. I aquesta casa té un paper molt important en tot això. Jo vull agrair que feu des de la secció d'història que feu aquesta memòria, i crec que és important fer-ne molta de memòria, perquè la gent, en general, les noves generacions, i a més amb tot això de les noves tecnologies, es pensen que la vida, la història comença quan han nascut ells o la seva àvia, i per tant és necessari. Ja està.
d'aquestes coses que us he explicat, m'ha fet gràcia portar-vos aquesta foto de l'equip de futbol, aquest que us he explicat. Això és exactament del dia de Sant Esteve, el 26 de desembre de l'any 68. I, bueno, ja vam empatar i després a Torelló i tal. I va, teníem molt públic, eh? Tot i que feia molt fred, teníem molt públic, però esclar, tots els vailets de la comarca estaven intrigats a veure què passaria. I ara també que s'espavilin els altres perquè les futbolistes també els passaran endavant. Un altre, que també el trobo molt actual, aquesta revista Dones en Lluita, que va sortir durant molt temps, prou d'agressions, prou violacions. Això era als anys 70 i encara estem igual. A més, aquí també, en aquest llibre de la transició que he deixat per aquí sobre i que molta gent coneix, hi havíem fet uns dibuixos molt, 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 molt macos, la Núria Pompeia, que va fer una gran feina, la Nina Pauloski i tantes d'altres. I, evidentment, hi va haver una dona, de les moltíssimes que podríem nomenar perquè tothom hi va portar el seu gra de sorra, que és de la desapareguda i sempre en el cor, Maria Mercè Marçal, que, a més, ella amb el seu llibre Bruixa de Dol també va fer un cant a la dona, un cant a la vida, i en aquesta revista Dones en Lluita diu així: amb totes dues mans, amb totes dues mans alçades a la lluna, obrim una finestra en aquest cel tancat. Hereves de les dones que cremaren anir, farem una foguera amb l'estrall i la por. I acudiran les bruixes de totes les edats. Deixaran les escombres per pastura del foc. Cossis i draps de cuina, el sabó i el blauet, els pots i les cassoles, el fregall i els bolquers. Em salto una estrofa i vaig a la final. El fum dibuixarà l'inici de la història com un heure de joia entorn del nostre cos. I plourà, i farà sol, i dansarem a l'aire de les noves cançons que la terra rebrà. Vindicarem la nit i la paraula dona. Llavors creixerà l'arbre de l'alliberament.